1925, havent-lo fet el poble propi, l'Ajuntament de València acordà la declaració d'himne regional, el compost pels mestres Tous i Serrano, proponent a les demés corporacions d'Alacant i Castelló que l'acceptaren també com a propi. I el 16 de maig del mateix any, i precisament en esta mateixa plaça de Bous i en la presència dels tres alcaldes, excel·lentíssims senyors, en Lluís Oliat per València, en Julio Suárez per Alacant i en Salvador Guinot per Castelló, el mestre Serrano agarrà de nou la batuta i va dirigir l'himne que les tres corporacions havien fet com a seu. I des d'aquell moment ja es va convertir per a sempre en el gloriós himne regional. Tal volta, perquè és tan nostre, tan entranyablement nostre, tan afincat en els cors dels valencians, no alcancem a enaltir la grandea dels seus fabulosos encants i l'influx universal que ell presenta per a tota la nostra història. Però jo volguera, benvolguts valencians, que coneguem com coneguem ja l'oficialitat com a himne regional per les tres províncies de Castelló, Alacant i València, ara sols mos resta al poble valencià que, seguint l'exemple d'aquells nostres avantpassats, el proclamem dignament com a himne oficial del nostre regne. Per a que puguem seguir cantant tant vosaltres com jo, flameig en l'aire Nostra Senyora, glòria a la pàtria, visca València!